Alguna vegada us heu parat a pensar què passaria si de cop i volta es dupliqués el sou? Com canviaria tot? Doncs avui mirarem exactament això, la diferència real entre guanyar 1.500 i 3.000 euros al mes. I alerta que la resposta potser no és la que espereu. Vaja, comencem pel que sembla obvi, oi? Clar que no és el mateix. Guanyar el doble de diners hauria de ser una diferència brutal. Aquesta és la idea que segurament tothom té al cap. Però i si la clau de tot pagat no estigués només en la xifra que entra al compte cada mes? És just aquí on aquesta anàlisi es posa interessant de bo. Abans de ficar-nos-hi de ple, una cosa important. L'objectiu d'avui no és jutjar ningú, és simplement entendre, d'una manera molt pràctica, com els diners acaben afectant el nostre dia a dia. Perquè al final el que compta no és tant la quantitat de diners que es tenen, sinó com es viu amb ells, com es condicionen les decisions, les preocupacions i, és clar, les oportunitats. Anem al primer cas, doncs. La vida amb 1.500 euros al mes. Si hagués de resumir-ho en una sola paraula, seria control. Un control gairebé absolut. Imaginem-nos la situació. El lloguer o la hipoteca ja s'emporten una mossegada enorme del sou. Estalviar és gairebé una utopia. I si apareix un imprevist, com que s'espatlla la rentadora, pot desmuntar-ho tot. Això obliga a planificar cada euro, cada despesa, cada dia. Aquesta frase ho clava. El marge d'error és mínim, pràcticament inexistent. No hi ha espai per equivocacions, i la pressió de no arribar a final de mes és una ombra que sempre hi ha. Molt bé. I ara, què passa si dupliquem aquests ingressos? Anem a veure com canvia la pel·lícula. La paraula clau aquí és flexibilitat. Amb 3.000 euros al mes, de sobte, s'obren portes. Es pot triar on viure amb una mica més de llibertat. Estalvi ja no és un somni llunyà, sinó una opció real. Es pot anar a sopar fora o fer una escapada sense sentir aquella culpa. I el més important, es pot començar a construir un petit cosí de seguretat per si venen mal dades. Exacte. Aquesta és la gran diferència. La sensació de poder respirar, de tenir tranquil·litat financera. Però, atenció, que amb la tranquil·litat també pot arribar una trampa. I quin és el perill? El que alguns anomenen la inflació de l'estil de vida. És a dir, com que es guanya més, es comença a gastar més, un cotxe millor, més sopars, roba més cara, i sense adonar-se'n es pot acabar igual, arribant just a final de mes, però amb unes despeses molt més altes. Llavors, si guanyar més no garanteix res, on és el secret? On és la clau per tenir una bona salut financera? Bé, doncs ara arribem al moll de l'os. Aquesta comparativa és molt visual, oi? A un costat, la supervivència, el fer equilibris constants, i a l'altre, la possibilitat de créixer, de tenir més llibertat. La diferència sembla enorme. Però tornem a la pregunta clau. És realment la xifra del sou el que marca tota la diferència o potser hi ha alguna cosa més profunda que se'ns està escapant? I aquí la tenim, la resposta. La veritable clau de la riquesa, o si més no de la tranquil·litat, no es mesura pel que s'ingressa, sinó pel que s'aconsegueix estalviar, per la part que no es gasta. I tot això ens porta a la conclusió final, la idea més potent de totes. El veritable poder no està en els seus, sinó en com es gestionen els diners. Pensem-hi un moment. Segur que coneixem algú que, tot i guanyant menys, sembla que té les seves finances molt més endreçades que algú altre que guanya molt més. Això, senyores i senyors, és el poder de la bona gestió. Així que, si ens hem de quedar amb una idea, que sigui aquesta. Al final del dia, no es tracta només de la quantitat que es guanya, Sinó de com es gestiona. Aquesta és l'habilitat que ho canvia tot. La veritable clau que obre la porta a la llibertat financera. I ara us deixo amb una pregunta per reflexionar. Si de demà passat es duplicàs el sou, canviaria realment la vida? O simplement augmentarien les despeses per posar-se al mateix nivell? La resposta, com hem vist, està en la gestió de cadascú.